Un centenar de persones s'han reunit a l'Avinguda de Sant Jordi per desplaçar-se cap a Estrasburg, on aquest matí s'ha constituït el nou Parlament Europeu. Els manifestants s'han sumat a la iniciativa del Consell per la República i s'han concentrat al pont de Josep Pec davant l'Eurocambra amb l'objectiu de reclamar el dret de Junqueras, Comín i Puigdemont a exercir com a eurodiputats. Avui anem a Estrasburg perquè tenim uns parlamentaris del Parlament Europeu que, tot i estar elegits, no els deixen entrar en el recinte demà per la constitució del govern. Anem a reivindicar el dret que tenim els europeus a que se'ns respecti i, sobretot, pues, que la República Catalana tingui un sentit i podem vèncer aquestes oligarquies que tenen Espanya i les oligarquies que tenen Europa. No? L'Assemblea Nacional Catalana ha facilitat el transport de la ciutadania cap a Estrasburg. Reus ha comptat amb dos autobusos que tornaran aquesta tarda amb una durada prevista de 16 hores. I per tant havíem de buscar una forma que per una banda permetés anar i tornar ràpid, evitant la màxima molèstia i a la vegada també intentar fer-ho el més econòmicament possible, perquè no tothom es pot gastar aquests diners i per tant, però tot i així hi ha ganes de participar. La concentració davant del Parlament Europeu ha comptat amb un total de 6.000 persones d'arreu de Catalunya que s'han desplaçat amb una vuitantena d'autocars a més de dos vols xàrters. Els 6.000 manifestants catalans estan a punt de tornar d'Estrasburg, després d'haver-se concentrat al pont de Josep Pec davant l'Eurocambra. Aquest és el punt on aquest dilluns un centenar de persones han agafat dos autobusos amb l'objectiu de reclamar el dret de l'expresident Carles Puigdemont a exercir com a eurodiputat.